Seguim endavant aquí a Simfonia Metàl·lica. Després d'aquestes novetats que sempre ens agrada ficar a l'inici del nostre espai, si això ho esteu escoltant a través de la nostra versió radiofònica, si ens esteu veient a través de YouTube, doncs bé, per què no? Convidar-vos a que també aneu a buscar el nostre podcast a iVoox o Spotify i pugueu escoltar tot allò que hem ofert abans i el que oferirem després de la nostra secció amb en Jordi Tàrrega. Què tal, Jordi? Molt bé, aquí. Sant tornem-hi, no? Perquè serà la setmana santa i ja toca. Tornem-hi, una mica de descanset. Avui el Ricard el tenim de baixa i és que aquest home últimament ens vol fer moltíssimes coses, no pare. Per cert, que ja ho deus haver vist també, lo del Can Mercader sembla que torna a estar en marxa. Clar, però això està ocupat l'home, el Ricard està ocupat i bé. Doncs bé, avui, mira, no tenim el Ricard, però també tenim convidat d'excepció. En les darreres dates en va arribar a les nostres mans un disc d'una banda de Barcelona, el Red Shark. No sé si la gent que ens esteu veient o escoltant els heu tingut oportunitat d'escoltar el disc o anteriors treballs, i la veritat que ens ha agradat. I per parlar-ne una mica més, doncs hem volgut parlar amb, diguem, no sé si dir el main man de la formació, en Philip, que ja el tenim també aquí amb nosaltres. Què tal, Philip? Com anem? Hola, com va? Aquí fent el descans del curro, és el que hi ha. És el que hi ha i res. Aquí amb vosaltres una estona, a veure. I tant, home. Doncs mira, és el que comentàvem, precisament aquest disc, aquest Digital Race, que la veritat ens ha sorprès per com sona, pels temes, per la contundència, per una mica tot. No, no sé si és que no ens ho esperàvem, si és que... No sé, però el disc està molt i molt bé. Jordi, abans ho comentàvem, no sé què t'ha semblat a tu també. Sí, jo l'escoltava i és quan... Fa 15 anys el que es deia d'aquests discos era en plan, no parecen d'aquí, saps? Vull dir, si ho recordeu, això, no? I encara una miqueta, Espanya, Catalunya, encara ho tenim de què. Però sona realment bé, a més el cantant, la pronunciació és fantàstica, la producció sona tot molt bé. Jo no he pogut escoltar tot, perquè realment he anat bastant de cul, rotllo Ricard també, però està molt, molt bé. I fins i tot m'atreviria a afegir que amb aquell punt en la producció, doncs, que comptant amb els mitjans actuals i sonant bé, però aquell punt, perquè se m'entengui, aquell punt brut d'aquella època que també fa més atractiu. Com ho veus tu, això, Philip? Doncs jo crec que a la producció, el que em vas dir, la persona que ens vam fer la barreja, bueno, la mescla, és que deia, tecas una... la millor recreació d'avui dia de la segona part dels anys 80. O sigui, té que sonar així, vuitantero, per suposat, però fet ara. Clar. I bueno, aquest disc pues, ha sigut fruit d'aquests dos anys de... Bueno, dos anys no, perquè van trigar un any en composar-ho. Clar, amb la pandèmia i tal... teníem molt de temps i és el que ens va sortir. Nosaltres volíem fer un disc que ens agradés escoltar, volíem fer el que ens agradés i escoltar, i ja està. No volíem fer aquell disc de va, anem a fer un disc que agradi a la gent sí o sí. No, vam fer el que ens agradaria escoltar i això sí, el resultat no té més. Clar, a vosaltres també us ha passat allò de que amb la, no sé si amb la pandèmia no ve de directes i de més, doncs també heu pogut dedicar més temps, tant a la gravació com a la composició, com als arranjaments, allò tan habitual que ha passat en els darrers anys i que ara està sent el fruit de tants i tants discos que estan sortint. Doncs la gent ha tingut temps de composar i de treballar-ho. Exacte, exacte. I ara em pregunto, com ho faré per al segon disc? Igual això, si ara no tinc tant de temps, però bueno, farem el que puguem, ja està. Crec que jo crec que sí. Es parlarà de que dins de la desgràcia pel món de la música una oportunitat. Vull dir, s'ha innovat en moltes coses. La gent ha fet directes pandèmics, però també els grups han tingut molt de temps per pensar les coses, per preparar-les. I precisament per una banda emergent o que porta un disc, dos discs, clar, el salt s'ha de notar d'una manera fantàstica. I mira, dins de lo dolent, jo crec que un disc, poder disfrutar de tant de temps per preparar-lo, doncs s'ha de notar. Jo hi ha una cosa que... Sí, sí. No, perdona, digui, no sé si t'he... No, que estava d'acord amb el Jordi, sí, totalment.
Hi ha una cosa que no sé com ho veureu, però no deixa de... Bueno, no sé si dir sorprendre'm, però quan van començar a sortir bandes doncs, que una mica del vostre estil, Philip, d'això, doncs de, diguem, de la New Wave of British Heavy Metal, o rememorant una mica aquell so dels 80, o, no sé, d'alguna manera pots pensar és que si... No sé si dir flor d'un dia, però que, com a més nostàlgic, però és que veus que hi ha moltes bandes seguint això, que hi ha esdeveniments dedicats només amb això, que hi ha festivals només amb això... No sé si és allò de que qualsevol tiempo pasado fue mejor, de que hi ha molta nostàlgia i molta idealització dels 80, o que senzillament és un estil que perdura i que agrada dins de l'escena. Com ho veieu? Jo crec... està molt saturat això, perquè a Europa, sobretot a Suècia o a Alemanya, hi ha un munt de bandes que fan aquest estil, i als Estats Units també, i... A veure, nosaltres a nivell nacional no ens podem queixar perquè ha tingut bona repercussió. A nivell internacional, amb els anteriors EP ja van tenir força bona acollida. Però sí que és veritat que portes per fora... hi ha com una espècie d'espanyolitis. O sigui, si tu és espanyol, et veuen en altres ulls. Per exemple, vam tocar fa 3 setmanes a un festival a Alemanya que tenien que tocar fa 2 anys. Val? I un tio ens va dir m'heu agradat molt i sou espanyols. I jo, joder, no podem fer les coses bé per ser d'aquí, saps? Però bueno, no ens podem queixar. Ens va molt bé i ja... I el que dic, hi ha bandes molt bones. I la competència, que no m'agrada dir competència, perquè jo tampoc estic amb això per competir amb ningú, és bastant gran. Hi ha molts festivals, de retro. D'entrada, dir-vos que escoltant-vos, el primer que em ve a la ment és Accept. No sé si estàs d'acord. Si és una de les influències, com us defineix? Sí, és una de les influències, però nosaltres tirem amb un so més americà, més Metal Chart, més Sabotage, més Vicious Rumors... Mira, precisament aquest és el nom que m'ha vingut a mi al cap quan l'escoltant, Vicious Rumors, sí. Agent Steel, aquest tipus de bandes són les bandes que més ens influencien. Això es deia... abans es parlava del power metal americà. Exacte, sí. El power metal americà, exacte. És el tipus d'estil que més influenciats estem. Però, bueno, les nostres influències no acaben... Són molt àmplies. Pots escoltar el disc i hi ha cançons de tot. Digues, que t'he tallat. Hi ha cançons més ràpides, com pot ser The Drill State o Kill Your Idol, The Dead Rise, cançons més a mig temps com Digital Race. Ens agrada fer que no totes les cançons siguin iguals. Mira, ja que estem amb les cançons, i precisament, jo una de les que m'ha agradat precisament és Digital Race, que és aquests temes així més mitjos temps, més matxacons, més... una mica més dinàmics, que no van tant a pinyo fix, per entendre'ns. Ostres, aquesta m'ha enganxat molt, Gràcies, la veritat. Moltes gràcies. No. On l'heu gravat? Com heu treballat, això? On heu anat a enregistrar? L'hem gravat a casa d'un col·lega, que ja ens va gravar l'anterior EP, que s'està muntant un estudi professional i té material professional, i després es va fer la mescla i el màstering a Inderret Audio a Madrid. Que també el de l'estudi a Madrid és col·lega meu d'anys i és molt fan d'aquest estil. I jo soc molt partidari de treballar amb col·legues, amb gent propera. M'agrada gent que sigui fan de la banda i fan de l'estil. Ostres, però quan dius a casa d'un col·lega, fins i tot les bateries, amb el que es grava una bateria... Per exemple. No, això es va fer al local d'assaig. O sigui, no tot. Però és que he muntat l'estudi a la seva casa. El que passa que tenia un estudi més d'habitació, que és on van gravar les veus, les guitarres, el baix, tot. I la bateria al local té un bon equip
però ara, ara sé que està d'obres i s'està muntant més professional, o sigui que a veure el segon disc quan anem però, i com serà. Fixa't tu, perquè diguin que no és veritat, com amb això de la tecnologia, el que es pot arribar a fer avui dia, que abans havies d'anar a un estudi i gastar-te una pasta i tal, i avui també els resultats seran més bons i el demés, però amb una mica d'inversió en material i ganes de fer-ho i relativament, a veure, salvant les distàncies, eh? Relativament assequible amb el material que pots aconseguir avui dia d'interfaces, d'aparells, que si campers i demés, pugui gravar això que tal com ens està explicant el Philip, doncs gravat a casa, com aquell que diu. Vull dir, amb material que evidentment n'hi ha de material bo, més o menys car, però pots aconseguir molt bons resultats, que no és tan difícil avui dia gravar un disc. No, no, avui dia no és tan difícil. El que sí que, lo que sí pots tenir un bon equip i tal, però és molt important la ment pensant de la persona que t'està produint el disc. No tot és... Sí, gravar-ho és fàcil, però clar, és que aquest col·lega no sol... clar, ell és productor. Està començant, fa uns anys que va gravant... Hi ha maquetes, EPs, i aquest va ser el primer disc que va produir. Vam confiar en ell. Vam confiar en ell i em va sortir molt bé, però va ser molta canya, perquè vam estar... Tampoc hi havia altra cosa que fer, però vam estar l'estiu passat, tot l'estiu anant cada tarda a casa seva per gravar el disc. No. Per mi el millor disc de l'any passat, del 2021, és d'un grup que és Bloody Hammers, que són americans i porten 7 o 8 discos, tots gravats des del seu sòtano. O sigui, sí, no... m'ho crec, sí, sí. Igual que Tóxico... Sí. Tóxico Holocaust igual. Sí, i és estar en Napalm Records. O sigui, és una... I no han trobat un estudi professional. I els videoclips també estan allà. O sigui, és... Ja, ja. Bona. Una passada. Sí, no, si jo si inverteixes en equip i saps i tens clares les idees que i tens clares les idees ho pots fer. No, clar, i avui dia d'equip n'hi ha d'assequible, suficientment assequible com per poder aconseguir bons resultats. Sí, sobretot jo crec que és tenir les idees, perquè hi ha gent que en un equip més que no sigui gran cosa fa meravelles, i hi ha gent que té un equip de l'hòstia i et fa un disc que sona maqueta. O sigui, al final és topar amb la persona que tingui les idees clares de com vol sonar, i si tu pots fer, doncs de puta mare, oi. Com Teddy Bautista amb el segon de Legion, no?, que vam parlar, que va ser tenint tots els diners del món i sonar... Sí. Home, vaig escoltar aquella entrevista vostra de Legion, la vaig escoltar, sí, el segon disc, no, és que no, mai aconsegueixo acabar. I mira que el primer i el tercer m'encanten, però el Mint Trailing costa, eh? No deixo... Digues, Jordi. No sé si la teva pregunta era més interessant, però jo volia parlar del tema... Segur que no. No, Metal Coves, Espectros a Múrcia, vull dir, hi ha tota d'organitzacions que estan passant a Espanya, però clar, imagina't el reflexe que pot ser tota Europa. Hi ha països com Grècia, també, que aquest tipus de heavy metal, més clàssic, més true, està molt en boga. Vull dir, illes com Creta, i et parlo de fa 10 anys o 15, tenien els seus propis festivals. I el fet que estigueu sortint per Europa, a Alemanya, evidentment, Alemanya és un gran país, però ja vol dir una mica que hi ha... No és casualitat que hi ha el retro-rock també a Suècia, en els anys 70, però que el New Wave British Heavy Metal, grups com... Em sembla que Wolf, perquè crec que són els primers que van començar. Però vaja, que hi ha una demanda i crec que és... Sí. Crec que la gent està organitzada, a més, i que... Jo parlo amb gent de Metal Cova, per exemple, i em sorprèn que jo, bueno, porto molts anys de periodisme, però hi ha grups que desconeixo absolutament i aquesta gent els coneix d'una manera brillant i pot aprendre moltíssim. I crec que tota aquesta gent, per tota Europa, unida i fent festivals, vull dir, és bueno, el caldo de cultiu perfecte per Red Shark.
Sí, no, jo crec que encaixem amb molts d'aquests festivals. El que passa que a veure, on hi ha més és a Alemanya. A Alemanya cada cap de setmana tens el festival que vulguis. El més gran d'aquest estil és el Kibitru, que jo he anat 5 anys com a espectador a tocar, ja és molt complicat. I clar, aquesta gent no són tontos, acaben agafant sempre, quan es tracta de bandes joves, acaben agafant sempre les bandes que són del seu país, perquè és més barat. Més barat, no, només has de pagar la gasolina i ja està, i acaben fent això. I aquí a Espanya ho tenim molt més complicat en aquest aspecte, per exemple. El 21 de maig toqueu, no?, el Pounding Metal Fest. Sí, sí, el Pounding Metal Fest, que és el més gran d'aquest tipus de festivals, és el més gran, sí, sí. Déu-n'hi-do. I no deixa de ser també una mica aquesta no sé si dir idealització o d'allò que tots tenim amb els 80, i més la gent que potser d'alguna manera encara van viure una època. Mira, fa poquet, per exemple, parlava la darrera entrevista abans de l'aturada de Setmana Santa amb l'exguitarrista de les Burning Witches, la Sonia Nubis, que és que se va passar una estona d'entrevista lloant la nostàlgia que tenia dels 80 i que els 80 i que els 80, i només parlava dels 80 i confessava que la banda ara que està dedicant tots els seus esforços a Cobra Spell, doncs, bueno, precisament, que van tocar fa poquet aquí a Barna. Ahir. No sé si heu pogut anar a algú, no? No, jo no vaig poder anar. La meva parella sí, però jo no. Precisament no vaig anar perquè jo a mi Manowar no és una banda que m'ha... És que no m'agrada en Manowar, ho sento, i per això no vaig anar al Rock de Mos, però la meva parella sí que va anar, i tenc col·legues i dos membres de la banda, de Richard, sí que van anar, de fet. Doncs i bé, tocaven els Cobres. Doncs això, m'ho comentava, de que el que vol és rememorar els 80, tot el que significaven, la música, l'actitud, etc. I estai molt ficada amb aquest tema. I per cert, no sé si és que deu haver molta gent d'acord amb això, però està sent una de les més vistes del canal de YouTube. Bé, no sé si és que hi ha molta gent seguidora dels 80 o que molt fan de les noies, vaja, potser. No, sí, sí. No. El que us diria és que jo vaig comprar una màquina recreativa perquè jo als 80 anava als salons i, a més a més, mira que li he comprat al meu fill, el Toi. El Toi. Un bullicau dels 80. Per tant, hi ha un mercat absolutament de revival i la nostàlgia. Això és evidentíssim. Bueno, abans ho comentàvem del tema de tocar. Suposo que ara es van obrint possibilitats, oi, de tocar, després de tot el que hem passat i de més. Ara ja es pot tocar, sí, clar, sí, això per sí, però saps quin és el problema? Que està tot ara sobre saturant-se. I això patarà, això va patarà, perquè ara, a dia d'avui, no tens sales lliures a Barcelona per tocar. Saps? Sí. A partir de setembre, jo crec que quan comença la temporada nova, allò serà... I probablement els grups americans, perquè els grups americans igual triguen un any més, però igualment estarà patat. L'Udo deia, diu, com que no puc tocar a Ucraïna i a Rússia, doncs a l'octubre estic buscant lloc per tocar per a Europa i no ho trobo. Sí, perquè hi havia bandes, hi havia bandes tipus Udo que tenien bon mercat en aquella banda d'Europa. No, però ell farà Bulgària, farà Eslovènia, o sigui, els únics llocs que no pot anar és Ucraïna, òbviament, Rússia i Bielorússia. Són els únics que té clar que no anirà. Ah. Per què serà? No, això està difícil, aquest any. O sigui, nosaltres tenim la sort de tenir 5 dates per ben repartida per Espanya, per la península. Tenim aquesta sort, però ja veig que si hem de tornar a sortir d'Espanya, tindrà que ser el 2023. I clar, l'altre factor és que no vivim de la música. Jo, per anar-me a tocar fora, tinc que demanar festa, tinc que planejar-lo,
clar, és que no, no és tan fàcil. Escolta'm una cosa, Philip. Què tal amb Listenable, la de la vostra discogràfica? Ho dic perquè darrerament estic tenint alguns inputs de bandes del seu segell que... Bueno, diguem que la feina que estan fent... No sé si és la correcta, per dir-ho així, des del segell, de cara a vosaltres. No, a veure, estan fent... Bueno, ara podem dir que han fet, perquè ja normalment per les entrevistes en revistes i de més ho fan, les van fer quasi totes abans del llançament del disc, però van fer una bona promoció, molt bona, no ens podem queixar en aquest aspecte. Hi ha una altra discogràfica que està... les coses pinten molt malament, no sé si t'ha arribat, però AFM... estan les coses molt rares. Evergrey s'han passat a Napalm Records, Udo Atomic Fire, si vas al lloc on et baixaves els discos ja no estan. Vaig sol·licitar que em passessin alguna cosa, però i AFM és de les que a mi porten grups que m'agraden molt. Però també sí, no, hi ha grups molt bons a AFM. És un molt bon segell, el que no sé què està passant. Igual que a Nuclear Blast està passant algú semblant, no? Montaller... És que Acepsa... Sí, sí, s'ha dividit. I Acepsa pirata anar pel rècord, Destruction també, no sé. Després s'ha dividit el d'Atomic Fire, no sé, això no sé. Això ho havíem comentat aquí al programa i això pinta a que moltes bandes es tiren més cap a les persones que han muntat Atomic Fire, que no seguir allí. Els hi deuen generar més confiança i aquí hi ha hagut coses que, evidentment, no sabrem. Pot ser algun llibre que s'escrigui d'aquí 10 anys. Vés a saber. Sí. A saber. Hi havia el Crack, no sortirà el nom, però crec que una persona d'AFM molt important ha passat a Napalm Records. Són austríacs, Napalm Records. I aquí hi hem perdut molt. Bueno, és el mateix que li està passant a Nuclear amb Atomic, que jo crec que hi haurà bandes de pes encara de Nuclear que veurem que a mesura que acabin els compromisos veurem que fan cap a Atomic, i estic parlant de bandes molt venedores del segell, tipus Halloween ja ho ha fet, no? Per cert, Halloween ja ho ha fet, i em sembla que una de les properes podria ser que fos, per exemple, Nightwish, una de les més venedores. No sé, que ara no me'n ve cap més al cap, però ja ho veureu, aquest salt hi serà. Sí, van anunciant. O sigui, Tomic Flyer, ara Corleone és la banda del guitarrista de Gotthard, també han fitxat, The 69 Eyes han fitxat, i espera't, però la cosa anirà més. Ah, no, ja. Al final els artistes, bueno, millor els tracten i millor els convé, clar, és com tot. No, és per fer un canvi i lligar una amb una altra cosa. No, diguis. Sí. Per introduir, perquè és notícia d'aquest matí, precisament. No us hem trucat del festival de Santa Coloma, el Rockfest? Sí, han donat senyals de vida, sí. I jo no sé com fer-ho, perquè ara com em demano els dies per anar-hi? Bueno, aniré divendres nit per veure Mercyful Fate i el dissabte, és el que hi ha, no? És que... Això em sembla una cutrada el que han fet, que ja s'hauran tramesos i ara venga. Ara sí, saps? Però bueno, aniré quan el moment i dia que pugui i ja està, és el que hi ha. És que com et planeges a un festival que ha estat mesos callant-se? Però bueno, és la meva opinió és una de les coses que precisament també, ja que comentem sempre l'actualitat, també avui és digne de comentar, perquè efectivament Rockfest ha donat senyals de vida, ha fet un post a les xarxes doncs que els dies que ja s'havien anunciat, amb informació de si entrades i de més, i dius, bueno, hola, esteu aquí. Bueno, se suposa que tira endavant, deu haver hagut algun contacte, alguna reunió, alguna cosa que ha fet que la cosa tirés endavant, però bueno... Lo que es comentava por ahí és que sembla que no... Bueno, de fet, sempre s'acaba comentant que no, acaben sortint en un moment determinat que tots pensem que no tiraran endavant, acaben sortint a xarxes i ara no m'estranyaria que estessin. A veure, 3 mesos no poden estar perquè ens tiraríem al festival, com aquell que diu.
però que ens tiréssim un meset sense saber res d'ells fins que tornessin a fer un post, no m'estranyaria, eh? A mi tampoc m'estranyaria. Dos mesos, que, clar, és molt poc, eh? Clar. Ja, ja, és que clar, tu si montes un festival d'aquest tipus, que vagin de fora, que s'ha de, planificar els viatges i tot, no sé, lo lògic és anar fent promoció, anar donant senyals de vida. És que, clar, jo si ara mateix soc, no sé, d'Anglaterra i vull anar al Rockfest, és que no, el mes passat ja haurà vengut l'entrada. Perquè, clar, com te'n refies, tu? Això, hi ha una clau, jo crec que és la publicitat. Si tu vols vendre una cosa, has d'invertir en publicitat. Clar, però és que no l'han fet. És que no l'han fet. Quan vegi la publicitat, veuré que ho fan. Però de moment no l'estic veient. Un post a Facebook tampoc és... Jo em moro de ganes d'anar, eh? Per mi és un festival, bueno, he anat a totes les edicions i cada dia i la meva idea és continuar anant. Sí, sí. Però, o sigui, a part de fer un post, crec que necessito un altre input, que és veure com et gastes la pasta en publicitat. Si no et gastes la pasta en publicitat, és que igual no t'estàs publicitant. No sé. No sé, això... Clar, amb les bandes que van, on... Clar, que no... Jo què sé, els Kiss o aquestes... Bueno, aquestes bandes han cobrat i ja està, no? Ells el que m'ha dona. Clar, és que encara que sigui amb unes condicions pitjors, això jo crec que ho miraran de tirar un banc, perquè aquí ha invertit uns diners, eh? I uns diners considerables. I... Sí, sí, però no sé, va a veure què passa. No és sé. Que si no la debacle els hi pot ser monumental, haver de tornar entrades tot el que hi hagi venut, que no s'hagi tornat, que em sembla que és ben poc el que es deu haver tornat, més el que hi ha amb les bandes, que, clar, evidentment, si a les bandes ja han cobrat, no, segur que ja s'han assegurat el tiro, no tornaran pas els diners per no tocar. És que, sí, igual... Imagina't que comença la gent a vendre's les entrades, que no sé si està passant, a un preu inferior. És que et rebenten al festival, eh? O sigui, sí que has venut una gran part, però o sigui, si comença aquesta psicosi, és un problema. Sí, sí, no, això és veritat. Ho anirem seguint. Crec que ja va passar, el 2019 va passar, que molta gent es queixava del cartell, igual... els grups de sempre i tal, i després la va vendre un munt de gent per 100 pavos i ja està. Això va passar el 2019, sí, sí, que me'n recordo. Sí, no hi havia caps de cartell i va ser un festivalazo. O sigui, sí, jo m'ho vaig passar molt bé, eh? O sigui, per caps de cartell, vale, no gran cosa. Bueno, sí, King Diamond, per mi sí, o Def Leppard, per mi també de puta mare. Saxon, Però, clar, Saxon, My Fallen, que ara per mi ja són caps de cartell, aquesta gent. Però sí, sí, el relleno va ser molt bo. Jo soc una mica com tu, eh? A mi m'agrada, bueno, com l'Albert, de fet, miro més que els caps de cartell, segona i tercera. O sigui, i sobretot el que no he vist. A mi veure Riff, per exemple, Riff, que a ningú li interessa, de fet, crec que no tenen ni segell discogràfic i han tret un disc. A mi m'interessa molt. Després no sé si hi ha Anthem, també, que són de Japó. O sigui, hi ha grups sí, que... Mira, digues. És que això, mira, lo de Anthem és curiós, perquè les fronteres de Japó no estan obertes, però bueno, no sé per què no... Clar, tindran que posar alguna actualització de bandes. Si s'han caigut bandes al rock, al Hellfest, també s'han caigut al Rockfest, segur. I jo no em crec que avui ja han posat el cartell i que, no, i que són les mateixes bandes. Com, això com es menja? No sé. Alguna s'ha tingut que caure? Segurament, segurament. Però, bueno, Això ho tenen que dir? No, és que això s'ha d'anar aclarint d'una manera o altra. I amb això estic d'acord amb vosaltres, que està molt bé alguns caps de cartell, però jo, per exemple, tinc moltes ganes de veure My Dying Bride. Una altra d'aquestes bandes que costa de veure'ls en directe i a part, els recordo alguna actuació que potser també hi devia ser, Jordi, d'aquells anys del Wacken, que uf, aquelles actuacions de nit, My Dying Bride, amb aquest tipus de música, ostres, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, aquesta gent. Per cert, ja que parlem de festis, has trobat llit ja per Legendes o està complicat això? Jo no... No ho he buscat, però és que ja... Bueno, és que, de fet, el meu estiu... Clar, a Esquena no tinc el meu hotel de sempre i ja no vaig. Al Rockfest espero anar i que es faci.
Llavors, el de Múrcia, el de Cartagena, tenim el lloc, o sigui, un lloc per dormir. Val? A més, és guai perquè el meu company d'habitació no és el que ronca, l'hem ficat a l'altra habitació i això ja és el que més em motiva del festival. És que és important, això, eh? Ja, amb una edat ja t'importa més aquestes coses que no pas els cartells. I no sé, aviam com estarà la cosa. A mi, Leyendas, tornant a mirar pausadament el cartell, és una passada, eh? És un gran cartell. Sí, sí. I aquesta gent els han mogut, han estat dient coses durant els mesos, tan refies. Sí. Però clar, jo ara... Sí. Jo ara comprar entrar al Rockfest no ho faré fins al mateix mes. Ja parlarem amb això de Cartagena, Jordi, ja parlarem. Sí, hi ha un tio que ronca, eh? Tu el mires amb ell. Bueno, igual el supero i el putejo jo. Això no és un altre, ostres. Parlant d'un tio que, si fos olímpic, l'esport estaria allà, eh? Però jo a Leyendas m'agradaria trobar algun lloc on poder caure mort amb ombra i un mínim de condicions, perquè el càmping ja el descarto. Però Leyendas també és un lloc... A més, han confirmat Legion, han confirmat The Suite. The Suite. És... Hòstia, The Suite, això és complicat. Bueno, queda l'Andy Scott, no? Els altres estan tots a l'altre barri, per desgràcia. Sí, no, és... Però, a veure, jo si està ell i hi ha una firma de discos, jo, per favor... És que... No, això està molt bé, eh? A mi de Suite m'encanten. I jo ho veuria encantat. Però mira... Tinc molt a favor del Marcos, eh? De que és un tio que realment és un fan. És un fan. Sí, vaja, sí. És que la part més... no et diré... El Ricard diria que es posa. Perquè, per exemple, la festa de presentació del 2022 podria ser del 2002 mateix. Tot i que m'agradin molt els grups, eh? Però després tot el que hi ha, de veritat, que és molt, molt, molt bo. Mira, hi ha un grup que el porto a la samarreta, Filip, que a mi m'encanta, Triana. Oh, sí, sí, a mi m'encanta, soc molt fan. La meva banda nacional favorita, sense dubte. No feien un tribut, ara, a Medina Zahara? Sí, però no, a mi aquests tributs i de més no m'interessen gaire, la veritat. Doncs res, Filip, escolta, sí que abans d'acabar m'agradaria demanar que, bueno, la gent que està escoltant això per la versió radiofònica, que tu mateix podries triar un dels temes que escoltarem, i així, doncs, qui no hagi tingut oportunitat d'escoltar el treball, doncs que ara almenys tinc oportunitat de fer-ho amb un dels temes que consideris que, no sé, si més representatius o que t'agradi més o no sé. Mira, no, posa dit al Reis mateix. A mi m'agraden tots. Doncs ha dit el Rei, ja que l'has nomenat, i ja està. És un molt bon tema per mi. Escolta, per cert, lo de Red Shark, d'on ve? No ve de Crimson Glory. Molta gent s'ho pensa, però no ve de Crimson Glory. Jo és que volia fer una mena... O sigui, jo volia un nom que es pogués representar a les portades. I tenim una mascota, rotllo a la Snaggletooth de Motor o a l'Eddie de Maiden, i per això vaig decidir el de Red Shark. Clar, molt 80 també això de mirar de buscar una mascota representativa, eh? Sí, sí, la veritat que sí. Doncs va, escoltarem aquest Digital Race, agraint-te que hagis tingut aquesta estoneta per estar amb nosaltres. A vosaltres, la veritat. I res, a veure si podem coincidir en algun directe ja i veure com... Toquem a Barcelona el 17 de juny, divendres, 17 de juny, al Bòveda, toquem, que serà la presentació del disc, en Loan Shark i Sabbath, dos altres bandes que fan aquest rotllo heavy metal més retro per 10 euros. Va molt barat el concert. I res, és el pròxim concert que tenim per aquí. Doncs mira, a veure si en la sobresaturació que hi haurà podem fer més, però bueno, és que està difícil, està complicat, eh? Doncs, bueno, però, el 17 de juny aquesta oportunitat de veure-us i res, escoltar el disc sempre que la gent vulgui i adquirir-lo, que encara som uns quants que ens agrada això de posar el disc i de més i no l'Spotify. Tot i que jo crec que encara en queden pocs... Què eres tu, Jordi, que no em vull equivocar, que no tenia Spotify o que no...
No, m'he fet al final Amazon. Amazon, bueno. Però bueno, escolto... És per si vull escoltar alguna cosa, està allà. Si no, no ho faria. És el recurs. Entrevistes, vaig fer Evergrey. Què tal, per cert? Bastant bé, el Tom, la veritat és que bé, però és respostes molt, molt curtes. Però per respostes curtes al Robin Trauer, eh? No sé si ho vam parlar ja, però 77 anys també ja és... Yeah. I tinc The Apocalyptician Raider, em fa molta, molta il·lusió, perquè és un grup que he estat molt fan durant molts, molts anys. I de concerts, bueno, vaig anar a Eagles of Death Metal i em va sorprendre perquè estava a tope, la Rats 2. És un grup, bueno, van patir els atemptats de París, a la Bataclan. Sí, sí, és veritat. Sí. I estaven amb el... Bueno, evidentment, a nivell de seguretat, ho notaves. I el públic que hi havia, o sigui, no coneixia ningú, quasi. Vull dir que més enllà dels periodistes i fotògrafs... Clar, és molt diferent, el tipus de gent. Sí, i me'l vaig trobar al Jesse, anava amb un Lord de los 80 escoltant la banda sonora de Rocky Horror Picture Show pel carrer. I va entrar allà, es perdia, o sigui, anava acompanyat de... Bastant peculiar. I va estar bé el concert, la veritat que... Però divendres que ve, jo faig el gran concert, Dark Tranquility, i en Ciperum. O sigui que... És una bona data, si la gent té ganes de... Jo vaig el mateix divendres, però a altre concert. Quin? Vaig a Sisters of Mercy, vaig. Jo, mira, he estat debatint molt. Els has vist alguna vegada, Sisters of Mercy? No, per això vaig, per anar a veure'ls una vegada i a... Pues, ja em diràs, perquè... No, ja, m'han dit de tot. Bueno, veuràs fum i ja està. Veure... Sí, sí, sí. Bueno, a veure. Jo els he vist dues vegades, a les Rats 1, les 2, i fum bo, eh? Però fum. Vull dir, és una cosa que no saps què està passant allà. Ara, a mi m'agrada moltíssim. No, i a mi, per això vaig. Bueno... Doncs sí, hi ha cosetes, el del Dark Tranquility, per fi em sembla que aviam si ens podem fer ja una cervesa junts després de tots aquests mesos. Que ja estaria bé. Res, doncs agrair-vos que heu tingut aquesta estoneta i res, escoltem aquest Digital Race, la gent que estigui escoltant això a través del podcast de la FM o d'allí on sigui. Moltes gràcies, companys. A vosaltres. Moltes gràcies.